Doncs m'has fotut ben fotut. On vols que vagi ara? Aquesta vegada no t'hi pots estar a casa meva. Aquest cop no. Mai no te n'he parlat d'en Paco? No, segur que no. Me'n recordaria. Jo comparteixo les meves inquietuds amb tu. Per què tu no fas el mateix amb mi? A la meva edat compta molt més el passat que no pas el futur. Tens raó. En Claudi és un bon pare. Però hi ha coses que ell mai no t'explicarà. Voldràs que així, sense més ni més, t'expliqui la seva vida, oi? I si alegrem la taula una miqueta. No, gràcies. Però et dic una cosa, Paco. Oblida't per sempre més de mi i d'aquesta casa. Entesos? Jo a qui em crec és a tu, que ets el meu pare. Ell no és ningú. Si jo he acceptat les teves disculpes, com a mínim, penso jo, no me'ls hauries arregat de ja. En Claudi em paga perquè ell sol és incapaç d'enfrontar-se amb la seva pròpia filla. Prou! No vull escoltar-te més. Ho has entès? Vull la veritat, d'acord? Doncs sí, el Paco va intervenir. He vingut aquí en busca de respostes i l'única cosa que fins ara he aconseguit són evasives. Jo sóc aquí perquè tu i el teu pare voleu que hi sigui. Sempre t'has aprofitat de la meva timidesa i de la meva inseguretat per xuclar-me la sang i tot el que has pogut. I ara? Ara encara tens la barra de queixar-te perquè m'he quedat un cotxe, que ni que te'l tornés per caritat no podries ni mantenir. Jo no sóc com els altres, jo sóc en Paco. I en Paco no rebaixa a fer segons què. Aquest Paco sempre acaba sortint-se amb la seva, Sempre, sempre. Au, vinga. No em diguis que no t'intriga el final de la seva història.